Machete. No sabia, no n'està al corrent jo d'això, de que una pel·li d'acció que ratlla la sèrie B sobre migrants mexicans als Estats Units en el seu dret a existir als Estats Units, el somni americà. Aquí els ha fallat tothom. Per cert, tema a part, d'aquesta pel·li passa el test de Bechdel. Sé que el test de Bechdel ja no és tan important, però em fa molta gràcia que el passi aquesta pel·li, passa amb dos noies parlant de fer una revolució. O sigui, debat revolucionari de població oprimida. Increïble, increïble, increïble. Pic. Si per lo que substitueix. I això. I el que m'agrada de la pel·li és com l'enemic real és clar, com funciona als Estats Units, és com segueix funcionant actualment, però també hi ha una colla de dolents aprofitats que són rics, són policies, són polítics. Dintre de tota l'exageració que sembla de superheroi de còmic en aquesta pel·li, parla de gent convertint-se en un símbol en comptes d'en un líder, com que és el rotllo Batman, i em fa molta gràcia perquè és una seriositat, diguem-ne, excessiva. I no sé, o sigui, realment, no és profunda, i a estones la mirada masculina es nota i jo què sé, no és que en sigui molt fan, però és que m'agrada, Déu. Ni molt menys és perfecte, Hi ha un moment perfecte que és un cura mostrant unes eles com una catedral, cotxes tonejats fent així, amb la suspensió hidràulica, una corda feta d'estómac, com per tirar-se d'una finestra a una altra, però és un estómac. Moviments poc realistes, evidentment. Luego, és que el Dani Trejo, per fer de Machete, hi ha una cosa que ha connectat. Perquè a mi m'ha encantat veure-la en català. Perquè al substituir l'anglès, la peli, el castellano, és com si el català fos la llengua dominant als Estats Units, i és molt estrany i sembla horrible. I al mateix temps empatitzes com la gent que arriba al nouvingut i dius, hòstia, l'anglès, putada, als Estats Units, que és com... Crec que té capes aquesta pel·li o l'estic sobreanalitzant. En qualsevol cas, m'ha flipat. Perquè, clar, aquí també venia el factor, tornant al tema d'abans, que si una pel·li passa a Catalunya, com a excusa diuen que s'ha de ser realista i per això posen personatges parlant en castellà. Bé, doncs, això és estúpid. Primer, les pel·lis gairebé, a no ser que siguin documentals, tampoc reflexen la realitat al 100%, o sigui que jo no m'esforçaria tant. I és una excusa, i segons una excusa una mica paternalista i de tenir una cara dura com la de Mantium, però per això Machete m'ha agradat justament perquè no és gaire realista. Les conveniències del doblatge es noten moltíssim, perquè és, clar, és gent parlant amb la seva llengua, o sigui, parlant a l'original, a l'actor, i després, clar, el doblatge ja es nota molt com quan canvien d'una a l'altra, evidentment. Però és que això li dona un punt més, això fa que m'agradi més. És una pel·li tan exagerada que pràcticament res et fa dubtar, i això fa que tingui més verosimilitud el que sigui el català la llengua principal als Estats Units. Clar, ja tot és poc realista. Bé, fins aquí puc llegir, perquè no hi ha més text. Però m'ha agradat molt Machete. Però encara m'ha agradat una cosa més, perquè clar, això estem de celebració. Sembla mentida que ho haig de fer en Hummus McYankee, això. McYankee de merda, és el segon cognom. Però
80 subs. Canalla, 80 subs. És una cosa... Ho he empatat. És que ho he empatat. M'ha encantat que em mantingueu a les Delusions. És que si aguanteu els meus vídeos ja... És que ja tot el meu respecte teniu. Perquè faig una mica el que em rota i és per fer. A veure, no és portar un vídeo, Hummus McYankee, vull dir... Bé, aquest i el de My Name is Earl. Però ja ets un protopersonatge. Evidentment, jo també puc trencar la quarta paret. Com tots, és una habilitat dels McNugget. Però... 80 subs, tio. Ja està. Make Hummus McNugget great again. Només que sense tota la xenofòbia de merda i les parides aquestes. 80 subs. 80 subs. Tenim 80 subs al canal d'en Hummus McNugget.